El que hem vingut avui a presentar són les modificacions que nosaltres entenem que són necessàries a la llei de comerç que s'està tramitant al Parlament per poder possibilitar que els treballadors i les treballadores puguin conciliar la seva vida laboral i familiar. Aquestes reivindicacions més importants són tornar a reduir el número d'hores setmanals de 75 a 72 i desregularitzar els períodes de rebaixes, tornar-los a regularitzar només al gener i al setembre, perquè entenem que això tornarà a crear ocupació, i aquestes pràcticament són les més importants. Evidentment, hi ha moltes més modificacions, com intentar tancar abans el dia 24 i 31 de desembre, a les 6 de la tarda, que avui ara, a dia d'ara, es tanca a les 8 i mitja. Vull dir, tot són modificacions que van encaminades a conciliar la vida laboral i familiar. Seran els mateixos treballadors que hi ha ara els que hagin d'assumir aquesta ampliació d'horaris. Seran els mateixos treballadors encara on de treballar mitja hora més. I com es farà? Doncs ampliant les seves jornades laborals i desregularitzant més encara els seus horaris, precaritzant més les seves condicions laborals. Evidentment, creiem que aquesta llei és un pas enrere i un pas que va en contra de la pròpia proposta o de la pròpia opinió del govern de la Generalitat. El govern està impulsant una llei que és de la reforma horària, que diu textualment que els comerços haurien de tancar a les 8 de la tarda, i en canvi el mateix govern està impulsant una altra llei, que és la de la llei d'horaris comercials, que diu que els horaris, que els comerços han de tancar a les 10 de la nit. Per tant, hi ha una contradicció fins i tot en la pròpia opinió del govern, i nosaltres el que creiem que s'ha d'impulsar és la proposta de llei de reforma horària, que és la proposta de llei que millora les condicions dels treballadors.